El Departament de Salut, què farem? Nosaltres treballarem en les persones vives, evidentment. Treballarem en els descendents d'aquestes persones desaparegudes. Com se farà això? S'ha posat un centre de referència, que és l'Hospital Universitari de la Vall d'Hebron, on el seu servei de genètica concentrarà allí les mostres per fer el perfil genètic de les mostres que arriben. Aquestes mostres on se recolliran i com se recolliran? Bé, aquestes mostres d'entrada comença tot en una base de dades on les persones que tinguin algun familiar desaparegut s'han d'inscriure en aquesta base de dades. Com se fa això? Això se fa mitjançant diversos procediments. Un pot ser un correu electrònic existent que es poden posar en contacte, l'altre pot ser accedint a la web de memòria històrica del Departament d'Afers Exteriors, Relacions Institucionals, d'acord? I l'altre pot ser mitjançant via telefònica concertant una cita. Però, bueno, total, que primer és entrar en aquesta base de dades. Un cop s'ha entrat en aquesta base de dades, aquestes dades s'anonimitzen i se faciliten a la unitat de genètica, la qual, mitjançant una priorització basada fonamentalment en l'edat de les persones, això, tenim prioritat, evidentment, les persones de més edat, per el que ha dit ell, no hem de perdre un esglaó, no? I hem d'anar després a 2 o 3 generacions per darrere, no? Sinó que necessitem primer accedir a les persones de més edat i després també es prioritzarà el moment en què s'hagi entrat en aquesta base de dades. Des de la unitat de genètica de l'Hospital de la Vall d'Hebron se contactaran aquestes persones i se'ls dirà tal dia, tal hora, vostè té una cita a tal lloc. Per què dic tal lloc? Perquè encara en aquests moments no està concretat. El que sí que es vol és apropar aquesta presa de mostres al territori. Per tant, presumiblement l'Hospital Verge de la Cinta formarà part d'aquesta xarxa i jo espero que també formi part l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre, l'Hospital Comarcal d'Amposta. Formarà